Els rodets i el mandril de costura de la màquina de cosir de llaunes de nitrogen al buit semiautomàtics es processen amb ACSR12, que és durador i d'alta estanquitat. El cos de la llauna no gira durant el procés de segellat, que és segur i estable, especialment adequat per a productes fràgils i líquids. Amplieu efectivament la vida útil del producte, ideal per a indústries alimentàries, begudes, farmacèutiques i altres. Aquest equip és adequat per a tot tipus de llaunes de llauna d'obertura rodona, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic, productes envasats en llaunes de paper.